L'exposició Gènesis de Daniel Rosales s'endinsa en la religió i l'espiritualitat. La mostra de fotografies es troba des d'aquest dijous i fins al 20 d'octubre a l'estació d'autobusos de Tarragona. El col·lectiu Fotoquilòmetre Zero ha presentat la seva quarta exposició, una mostra al poder de la fe, als rituals i a les pràctiques de la religió cristiana. La iniciativa del col·lectiu ha comptat amb el suport de l'Ajuntament i l'Empresa Municipal de Transports de Tarragona.